L'humor s'ha de treballar sempre, no només en temps de pandèmia. No tinc la sensació que portem molts anys vivint d'una manera molt plàcida. Vull dir que abans de la pandèmia també hi havia molts problemes. Per tant, l'humor és la nostra capacitat de fugir de la realitat i donar-li la volta imaginant-nos una realitat que sigui suportable. Per tant, sempre jo considero que és necessari tenir aquest punt de suport. Hi ha persones que són més capaces d'agafar-se això i persones que són menys capaces. Jo també diria que les persones a les que ens afecta especialment la realitat en la que vivim som més capaces perquè tenim aquesta necessitat de fugida permanent i, per tant, hem trobat la manera de sortir d'aquesta realitat que moltes vegades ens agobia per poder sobreviure, bàsicament. Jo sempre dic que a mi, personalment, l'humor el que em fa és ajudar-me a sobreviure perquè, si no, tot tal com és, em pesa moltíssim. Jo no puc dir quins són els límits de l'humor perquè crec que és una cosa molt personal i cadascú es posa els seus. Jo tinc els meus propis límits en l'humor i també tinc, com tothom, aquelles coses que em fan més o menys gràcia i aquelles que no me'n fan gens. Posar límits en general jo crec que és necessari, per exemple, amb les criatures petites, que és molt més pràctic, però en el tema de l'humor és complicat, perquè si ho poses en un lloc, per què no ho poses en un altre? És a dir, tot és molt discutible, no? Per mi l'únic que no és discutible, diríem, és quan entres en la fase feixista, en la fase més en aquesta línia, no? Quan no és això, crec que els límits són personals i se'ls posa a cadascú. No podem fer un barem general sobre quins són els límits de l'humor des del meu punt de vista. És una relació que a vegades pot semblar complicada, que nosaltres en el programa, per exemple, jo amb totes les coses que faig l'exercito, perquè també per parlar de temes que poden ser més feixucs, l'humor és una bona crossa que ens ajuda a caminar-los d'una altra manera. I això vol dir que pots introduir també molts conceptes d'una manera molt més senzilla a bona part de la societat si ho fas amb un registre o amb un altre. Jo tinc comprovat que aplicant determinat sentit de l'humor per explicar, per exemple, el feminisme, aconsegueixo que molta gent ho escolti o ho entengui d'una determinada manera. Com que l'objectiu és avançar en els nostres drets, doncs és una eina més que es fa servir. Tu estàs fent un programa d'humor i tot el que t'ocupa als informatius és que hi ha gent o que emmalalteix o que està morint, amb la qual cosa la situació realment era complicada. Jo crec que amb això que dèiem una mica abans, no? Amb aquesta cosa innata i aquesta capacitat que tenim nosaltres de substraure'ns o d'almenys allunyar-nos durant una estona d'aquesta realitat que vivim i pensant l'important que és també per la gent que ens escolta tenir una hora en la que puguis riure fins i tot d'aquesta situació, jo crec que és el que et dona la força per acabar fent aquells acudits o per acabar tractant aquell tema d'una manera menys seriosa, sabent que nosaltres també som els protagonistes de la pel·lícula, perquè en aquesta situació cadascun de nosaltres, és a dir, no és una cosa que ha dit un polític o és que tota la societat està ficada en aquesta història i jo crec que en el meu cas personal el que a mi m'ajuda molt és pensar justament això, que darrere d'on jo parlo en aquell moment, en aquella solitud en el que parlàvem a través del telèfon i no ens podíem veure, m'ajudava molt saber que els meus companys estaven en la mateixa situació i que estàvem tots fent-nos costat, és a dir, era realment, com és sempre, un treball en equip i després tota la gent que hi ha al darrere que t'està escoltant i que espera que tu li provoquis un somriure i pugui relaxar-se durant un temps. Això, que és la nostra part més gratificant de la feina, és el que dona, és també molt la benzina. És a dir, tot això, tot aquest esforç, perquè per nosaltres, cadascú personalment amb les seves situacions, era un esforç personal, és el que, no només l'obligació de la feina, perquè en un moment donat pots dir, mira, escolta, jo no puc, o sigui, el cap no em funciona, no puc fer cap acudit, vull dir que tots tenim aquest dret, no?
però la situació en si i l'empatia general, no? De dir això s'ha de fer d'aquesta manera. També et diré que quan ens hem tornat a juntar després de la pandèmia és molt diferent el resultat del programa, perquè a nosaltres ens mirem, nosaltres ens va molt bé veure'ns les cares quan estem fent-ho, perquè sabem si un vol dir una cosa, si l'altre vol afegir, si l'has dit amb una intenció, si l'has dit amb una altra. És a dir, per nosaltres és molt essencial tenir-nos a prop per tot, pel conjunt del programa. Però sí que és veritat que vam demostrar que si la situació es complica, doncs som capaços també de posar tot el que podem de nosaltres mateixos i engegar igualment amb aquest sentit de l'humor, que ja et dic, jo me'n recordo sobretot el primer dia, el primer dilluns que ja estàvem confinats, que va ser complicat emocionalment per tots. També és veritat que, i ara deixeu-me dir això, perquè jo que treballo amb homes tot el dia, es parla molt poc de les emocions entre homes. I en aquest sentit jo em sentia més sola. Després podíem parlar-ne, però en aquest sentit sempre em passa a mi, que jo soc més d'expressar les emocions i per mi en aquell moment, com per tothom, no pel fet de ser home o dona, l'angoixa era diferent, al contrari. El que passa que les dones tenim, perquè ens han educat així també, aquesta capacitat més d'expressar les emocions. Llavors semblava que tots els altres controlessin, menys jo, que era la que deia, hòstia, jo estic angoixada, tu, a mi aquesta situació m'angoixa, no? Però això passa en general. Jo que he treballat moltes vegades amb equips més masculins que femenins i és una cosa que també ens hauríem de fer mirar perquè crec que és necessària també, fins i tot a nivell d'equip, parlar del que ens està passant, que després som capaços de fer l'acudit, però és interessant poder expressar-nos cada un de nosaltres també. Treballar amb humor sent una dona en temps de pandèmia amb un equip d'homes no és que sigui més complexa, és que falta aquesta comunicació més emocional que falta també en moltes altres situacions. Tot i ser persones molt properes, és veritat que hi ha una tendència a que les dones gestionem molt millor el que són les emocions que els homes. I això és així. I a vegades, com que les dones també ens autoflagelem molt sovint i ens jutgem, ens autojutgem molt més, també tens la sensació que tu estàs aguantant molt menys la situació, quan en realitat no és així. Senzillament que tu expresses com t'estàs sentint, mentre que els altres, jo crec que ja és per pura incapacitat, ni tan sols hi ha una mala intenció. Moltes vegades és per la pura incapacitat i per la manca d'educació, com que ens han dividit en què les dones sou emoció i els homes són raó, doncs ens hem quedat encallats amb aquesta visió tan estreta i, per tant, sí que et sents més sola en aquest terreny, et pots arribar a sentir més sola, perquè per mi les emocions són molt importants i també és molt important expressar-les. Les persones necessitem humor en temps de pandèmia i en temps de Covid perquè necessitem humor sempre i això és una de les poques coses que de moment no està variant. L'humor és necessari per viure des del meu punt de vista i hi ha, de fet, una diferència entre les persones que tenen sentit de l'humor i les que no en tenen. Jo, personalment, les persones que no tenen cap tipus de sentit de l'humor em costen molt i em costa mantenir-hi una relació, per tant, no en conec perquè no en tinc, no? Però és un acte reflex, jo diria que humà, per poder sobreviure i aguantar situacions que són inaguantables. Aquesta de la Covid s'està fent molt feixuga i és molt complicada, però venim de situacions molt, molt, molt complexes en les que també hem hagut de tirar de sentit de l'humor.